l'Albagés és un poble que té 350 habitants, és un poble que ha anat perdent molta població, és un poble que també té sectors molt envellits i nosaltres tenim molt poques botigues, és a dir, durant tots aquests anys les botigues s'han anat perdent, tenim únicament la cooperativa, tenim també el passeig, que és on estem ara aquí, i és el múscul principal del municipi on hi ha també les parades de venda ambulant. Doncs nosaltres el que hem identificat ara mateix és que cada setmana i de manera molt aleatòria totes les famílies un dia per setmana o a vegades dos dies per setmana han d'agafar el cotxe i han de desplaçar-se 30, 20, 30 quilòmetres per accedir a fer compres de productes que hem dit que ara aquí no tenen. La idea va ser també de fer un aplicatiu amb intel·ligència artificial que diferents sectors d'edat poguessin fer-lo anar, és a dir, que tu parlessis amb una intel·ligència artificial i tinguessis accés a uns 300 productes que ara mateix no hi ha disponibles a la botiga del poble, i que això servís també per tenir-hi accés, és a dir, per aglutinar les comandes i que també les poguessin portar a domicili o a un lloc on ara mateix està la botiga, i també per les persones de la botiga també poder saber quines són aquestes mancances de productes que ara mateix no tenim. Serà molt fàcil, serà tenir una pantalla, la persona s'aproparà a la pantalla i podrà tenir aquesta conversa i podrà dir, doncs posa'm aquest producte o ensenya'm aquest producte, doncs posa'm el tal, fem aquesta comanda, i automàticament aquest sistema l'implementarà. És a dir, no hauran inclús ni de tocar ni d'utilitzar cap interfície, sinó que serà tot molt molt parlant, i podrà conèixer també una mica les seves tendències de compra, la seva capacitat econòmica, també valors nutricionals, no?, que li puguin anar bé també per les malalties que tingui o valors nutricionals. Això es vol veure com un complement i també una implementació tecnològica. La veritat és que ja partíem de projectes, com he dit, amb intel·ligència artificial. L'any 2019 vam posar un pla pilot que vinculava també intel·ligència artificial pel fet d'actuacions de civisme i de reciclatge, i s'ha rebut molt bé, la veritat, de tenir una pantalla multifuncional, de tenir també una mena de catàleg analògic, però que aquesta intel·ligència artificial pugui traduir aquesta demanda amb aquestes comandes que seran conjuntes, i la veritat és que està molt bé la resposta, molt bona.